Hola, què tal, nens i nenes? Com esteu? Suposo que avui una mica, bé, vaja, molt contents per haver pogut sortir al carrer. Que bé, ens n'alegrem moltíssim. Però pensem que encara, com que us queda molta estona per estar dintre i uns quants dies, que continuarem explicant contes, que esperem que us agradin. I abans de començar el conte, què farem? Obrirem l'espelma que ens faci companyia. Mireu-la, ja tenim aquí l'espelma oberta. Una espelma ben bonica, de color vermell. Vosaltres també ho podeu fer a casa. I aquí cridarem en Perot, que el tenim per aquí ben despistat. Perot, vinga, va, que hem d'explicar el conte. Ja ve, Perot, ja ve. Ja el tenim aquí, mireu-lo. Hola, saluda els teus amics. Perot, hola, nens i nenes, què tal? Esteu contents? Sí? Doncs vinga, va, cantem la cançó tots plegats. A la una, a les dues i a les tres. Va. Perot l'escavallat, la nostra titella, Perot l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, visca Perot, ja estàs content, ja t'ha encantat la cançó i ara preparats per escoltar el conte. I quin conte explicarem avui? El conte va de petons. Mireu, petons i abraçades, què és els que necessitem més? Tots plegats, em sembla. I el conte se'n diu avui De quin color és un petó? És un conte de la Rocío Bonilla i de l'editorial Ànima Llibres. Mireu-lo. De quin color és un petó? Us ho heu pensat, a vegades? De quin color és un petó? Doncs mira, potser aquest llibre ens ajudarà a descobrir-ho. Mireu, la protagonista d'aquesta història és una nena que es diu Mònica. Mireu-la, és aquesta nena d'aquí. Comença així. Em dic Mònica, però tothom em diu Mini-Moni. Quan vaig en bicicleta sóc més ràpida que el vent. M'agraden les orenetes, els pastissets de crema de maduixa i escoltar els contes que m'explica la mare. A casa sóc l'encarregada de les plantetes del balcó, perquè m'agrada regar-les i dir-los coses boniques, perquè així creixen més de pressa. Ara bé, de les coses que m'agraden més i més fer del món és pintar. Pintar amb ceres, amb retoladors, amb colors, amb aquarel·les. Pinto milions de coses. Sé pintar marietes vermelles, cels blaus i plàtans grocs. Fins i tot he pintat coets, pingüins i goril·les. Però no he pintat mai cap petó. De quin color deu ser un petó? Es pregunta la Mini-Moni. Així és que amb aquesta pregunta al cap, la Moni es va posar a pensar. Potser el podria pintar de color vermell, com la salsa dels espaguetis, que tant m'encanta. Ja està, de color vermell. Però, definitivament, diuen que el vermell és el color de quan estàs empipat. Quan estàs enrabiat i empipat, és el color vermell el primer que et ve al cap. I no t'agrada saber res de ningú, no vols fer petons. Em sembla que no és bona idea que el color vermell sigui el color per un petó. Em sembla que no. Doncs, si no el punto vermell, de quin color podrà ser un petó? De color... Verd, sí. M'agrada el color verd. El color dels cocodrils. I a més, són tan simpàtics, però a mi no m'agrada la verdura. La verdura també és verda. Ni el bròquil, ni les bledes, ni els pèsols. Bé, una mica les carxofes sí que m'agraden. Em sembla que el verd tampoc no és un color per un petó. Però de quin color podré pintar un petó? De color... groc! Ja està, el groc. M'encanta el color groc. El color groc és el color dels girassols i és el color de les bones idees. Perquè les bones idees segur que són grogues. Però, tot i que els petons són dolços com la mel... A mi no m'agraden les abelles. Em fan pànic les abelles, mireu. Mireu com corre la Mini-Moni. Em fan pànic les abelles. No, definitivament el color groc no pot ser el color per un petó.
De quin color podria pintar un petó? De color... Ja està! Marró! Marró! Sí. Si el pinto marró, els petons són llaminers com la xocolata. I la xocolata és marró. I màgics com el bosc a la tardor. Però el color marró també és el color de la caca dels gossos. I no m'agrada gens trobar-me una caca de gos i trepitjar-la. Vex, quina pudor! No. Em sembla que no és pas gaire bona idea pintar un petó de color marró. No. Bé, doncs, de quin color podria pintar un petó? De color... Ja ho tinc! Blanc! Blanc com la neu. Brillant com la lluna i com les estrelles. Sí, el color blanc. Que bonic! Tot el cel ben blanc, com la lluna, les estrelles, blanc, com la neu. Però ara què penso? Els petons són càlids i la neu és tan freda. Em sembla que pintar un petó de color blanc no és gaire bona idea. No. Llavors, de quin color puc pintar un petó? De color... Ja ho tinc! Rosa! Sí! Petons de color rosa, deliciosos com els meus pastissets preferits, aquests pastissets que faig de maduixa, amb maduixetes, amb caramelets, plens de sucre i de llacets de color rosa per tots costats i d'aquests que en queden tan i tan bons, sí, de color rosa. Però ara què penso? No. De color rosa no pot ser de cap manera, perquè el rosa és el color de les fades i de les princeses. I a mi no m'agraden gens ni les fades ni les princeses. No. No pot ser de color rosa. No pot ser de color rosa. Doncs, a veure, tenim un problema. Rosa no, rosa tampoc. Doncs, de quin color podria pintar un petó? De color... Ja ho tinc! De color blau! Sí. De color blau pintaré un petó. Blau com el mar. Però, ara què penso? El blau és el color de la tristesa. I quan estàs trist, no tens ganes de veure ningú. Plores, vols estar raulit com un peix a dintre d'una panxera. Vols estar sol, només tens ganes d'abraçar el teu conillet. Però, de debò, potser no, potser sí que és bona idea el blau. No deu pas ser tan terrible pintar un petó de color blau. No, deixa-m'ho rumiar bé. Però no, em sembla que no, perquè si he de pintar de color blau i el color blau és el color de la tristesa, no em convenç, definitivament no. Però de quin color podria pintar un petó? De color... Ja ho tinc, de color negre! De color negre, com la foscor de color negre, i com el monstre que s'amaga sota el llit. O de color gris, gris com el fum de les ximeneies de les fàbriques. Sí, de color negre. Però el color negre, deixa'm-ho rumiar bé, el negre és el color del monstre que s'amaga sota el llit. I el fum és trist i gris. No sé, no em convenç gaire la idea. Però ara què penso? El gris és el color dels elefants, dels rinoceronts, dels hipopòtams. I el negre és el color de l'ovelleta negra que tant que m'agraden a mi. Mireu, potser sí seria divertit un petó de color gris o de color negre. No sé, el negre de l'ovelleta negra, el gris dels elefants, dels rinoceronts, dels hipopòtams. Sí. Potser sí que hauria de pintar. Però negre i gris, massa trist. No, hauré de pensar un altre color. Llavors el Minimoni està fet un embolic. Al final pensa, vermell no, perquè el vermell és el color de quan estàs enrabiat, blau per quan estàs trist, el rosa les princeses no m'agraden, el groc les abelles em fan pànic, el verd del cocodril perquè la verdura no m'agrada, el marró que és el color de la caca de gos. No, és que no trobaré cap color per pintar un petó, diu la Minimoni. Es va començar a rumiar. Ja ho tinc.
crida-li a la mare a veure si m'ajuda. I la Minimoni, que està fet un bon embolic, crida, mare! Mare! La mare va de seguida, que estava fent el menjar a la cuina. Mare, sisplau, tu saps de quin color és un petó? La mare de la Minimoni es posa a rumiar. Mira, aquí tenim tots els colors que ha pensat la Minimoni. Fa la crida a la seva mare. La mare va corrents. I sabeu què li contesta la mare? De quin color és un petó? De quin color? Les mares, que sempre tenim la resposta a tot, li contesta: de tots colors. Filla meva, els petons són de tots colors. Li fa un petó de tots colors a la Minimoni i li fa una forta abraçada. Així la Minimoni es queda ben tranquil·la. I ara jo us faig la pregunta. I tu, de quin color creus que és un petó? Vinga, ja teniu feina per avui. Descobrir per vosaltres de quin color és un petó. I podeu omplir tota la casa de petons de tots colors, o només d'un, o de cap color. En fi, ja teniu feina. Esperem que aquest conte de quin color és un petó us hagi agradat de molt. Un conte de la Rocío Bonilla i de l'editorial Ànima Llibres. I ara, vinga, movem l'espelma i us esperem un altre dia amb un altre conte. Vinga, va, ajudeu-nos. A la 1, a les 2 i a les 3. Adéu-siau, fins la propera, cuideu-vos molt.